Hola, xics. Voleu que fem un xoc com aquest? Dos jugadors, cadascú amb les seues bases. I targetes. S'han de posar els taponets, enroscar-los a les bases i deixar-los en la mateixa posició que les targetes. El que menys temps tarde guanya. En podeu fer més bases. Aleshores, el xoc seria per a més jugadors. Voleu que ho fem pas a pas? Continuem i vos dic els materials i com hem de fer-ho. Aquests són els materials que necessitarem. Cartró. Aquest és d'una caixa de llet, del que siga. Gomets. De colors, de quatre colors diferents. Nosaltres utilitzarem el color groc, el roiget, el blau i el verd. Després, pegament universal, llapissera, tisores i el més important. Mireu, els cartrons de llets i de sucs també, en tenim aquests taponets. Això ho podem despegar del cartró. El llevem i els guardem. Hem de tindre més taponets que bases, d'acord? Aproximadament el doble. Preparats? Comencem? Vinga! Ja he acabat amb els taponets, mireu com han quedat. Està genial, veritat? Doncs ara el que hem de fer són les targetetes. Les targetetes, mireu. A les targetetes recordeu que hi havia quatre bases i quatre bases. Aleshores, per exemple, podem ficar una targeteta, podem ficar dos de cada color. O a veure... Sí, podem ficar, per exemple, esta sí, esta sí, després... Les targetetes aquestes se les podeu inventar al gust. Jo vaig a fer esta i faré un parell més, però en podeu fer les que vulgueu. A més targetetes, més opcions de xoc. I a més taulerets amb bases, més jugadors. Veieu? Aquesta seria una targeta, per exemple. Fem una altra. Una altra podria ser, per exemple, o sigui, això sí. Vaig a posar així, me ho invente, ara un altre blau així mateixa, ara així un roig, un altre blau, un verd, un altre blau, un altre groc. Ja en tenim una altra targeteta. Veieu? Anem a fer-ne una altra. I els colors podeu anar combinant-los com vosaltres vulgueu. Com quede, com vos agrada més. Ara, per exemple, vaig a posar-ne quatre blaus d'alt. Per exemple, així. Així. I dos grogues. I en aquesta, per exemple, no hi ha groc, que no passa res. Una altra targeteta feta. Faig una altra. Han de ser diferents. Han de ser diferents aquestes, perquè no siguin iguals, clar. Ara, per exemple, blau, blau,
verd. I torna al blau. Roig i verd, per exemple. Ara en aquesta targeta no hi ha groc. Ja en tenim una altra. Fem una altra. Blau. Groc. Groc i blau. Groc i roig. Roig. Groc. Blau. I verd. Aleshores jo ja tindria les meues targetetes, les que he retallat. Vosaltres recordeu que en podeu fer més, amb diferents posicions. Segur que vos queda genial. Bé, aleshores ja tindríem el xoc preparat. Dos jugadors, cadascú amb les seues bases, les targetes. Cada vegada es posa una targeta diferent i es diu en 3, 2, 1, temps! I heu de ficar els taponets amb la mateixa posició. El primer que obtinga, guanya. Xics, juguem una partida. Vinga, la targeteta és la que està posada. I en 3, 2, 1, temps! A veure qui guanya! Podeu col·locar-vos amb l'ordre que vulgueu. Sols en queda un! Sols en queda un! Oh, m'han guanyat! Bé, heu vist com es juga? Vos agrada? Està guai, eh? Doncs vull que jugueu moltes partides i que se ho passeu pipa. I recordeu que si teniu més targetes, més opcions de joc. Adeu, xic! Passeu-ho bé! Adeu!